Perquè us en deveu morir de ganes, oi? Els àngels, en un principi, no es volien presentar sis concursants, perquè el número 6 no els agrada. El recordeu que sí, sí, sí! De fet, n'hi ha per omplir diaris sencers. Són massa supersticiosos. És un escàndol d'aquells. Us explico perquè em vulgueu entendre. Els àngels, tampoc mai s'ho esperaven, que anéssim a competir junts. Són de mer i sucre, i les seves ales són de concurs fluix, de fluix. Que no resisteixen ni una mica de ventet de Sant Pau. Els plomarem de viu en viu, i els tirarem al calderó de les sopes! És que... a on s'ha vist mai un dimoni d'un àngel? Un dioc, una bogeria, una adoració... Una bogeria com una casa? Una bogeria boja? Una adoració parlant. On s'havia vist un dimoni amic d'un àngel? Mai de mai, que... què va? Que no, que no... va tirar un mort. I és que els àngels són tan blancs que fan por. És com un pilot de llençol. Com un floc de cotó. Com un tros de núvol del cel. Ets. Va, posar-nos a la fila. Primera copa. Ara, 36, 2, 13, 15, en porto un. No, pot tenir un, i són tots. La llei és la llei i la Constitució Celestial és la Constitució Celestial. Poca broma, poca.
sóc molt necessària, molt confusa de visió. I era el mar, però que cal portar. Àngel, diligència curiós. Curiós. Sóc el diligència curiós i tinc cura de que cadascú faci el que li cal sense que l'envaeixi la mandra. També procuro pel bon estat de les coses i les persones. Amor, amor, supervalor. Dimònia per a sota. Sí, senyora, sí, senyora. A les seves ordres, capitanate. Jo em dic Peresota i ja està. Si és per la meva mandra que no guanyem aquest programa, tant se val. Peresota, yeah, el mar, sobre pecat capital. Traieu-me d'aquí, sisplau. Àngel, paciència, ho seré. Sóc amb paciència, ho seré. I ajuda-nos del grup a suportar qualsevol contratemps amb cap. Amor, amor, supervalor. Dimònia, ira! Senyora, sí, senyora, sí, senyora! A les seves ordres, capità de gent. Jo sóc la ira, i la meva feina consisteix en sembrar l'odi i recollir la ràbia! Les discussions! Els malentesos! I sobretot, els crits! Imprescindible d'un reality show com aquest! Ira! El mal, per pecat capital! Aquesta xefa està comprada. Ha parat el temps just quan em tocava.
Beixamel,
Allioli. Coet. Gambes. Mortadela. Ex, obre't el piquillo. Riu salat. Balcó. Xoriço i gelats. Mama duixa i deixet. Gelat de llet merengada. Mongetes. Nubes. I bacallà. I no va dir res. Ah. Thank you.
I això és l'altre de la nostra missió. Ho heu aconseguit perquè esteu treballant pel vostre somni que cada vegada és més a prop. No serà un tonto enrere per dins. La següent prova consisteix en que tindrà que cuinar el més semblant a un brou de galets i pilotes. Però no, no és broma. No som el dia 28 de desembre, el dia dels Sants Innocents.
Així que a gaudir aquest Nadal amb la millor companyia i intercanvi amb els més propers i, per què no, amb els que a simple vista poden semblar més llunyans. Bon Nadal i feliç 2021! Entrevistes. I bon Nadal a tothom, home! Aquest Nadal.